preparar la mascleta. Y esta, según la mascleta de Pirotecnia Turist.
una pirotècnia amb prestigi i una mascletà amb molta dificultat perquè s'ha muntat pràcticament en 2 hores. Ahí està la mascletà, ahí està el ritme que ha portat i ahí està la gent que s'acosta a felicitar als operaris, als pirotècnics de la pirotècnia Turí. I a Gaspar Guaita i tots els seus operaris que han anat com si fos un concert a dirigir, a fer com a estar ahí en el moment del terratrèmol final. Esta nit tenim Castell de Focs d'Artifici. Serà a la 1 de la matinada.